Les inscripcions s'han acabat, la festa segueix, la grimpada dels nens segueix. Molt bé. Vale, Joan, com ho tenim per aquí davant? Bé, tot organitzat. Organitzat, calculat, vale, tu ens dius el nom i nosaltres El senyor lo Rey introducimos a la base de és datos. l'últim de la cua i continuem. I posteriormente aquesta base de dades la passarem a la FIA perquè passi dades, perquè aquí hi ha més d'un mal. De controlar, no. No vull un cigarro. Volem recordar, sisplau, la mascareta. Sí. Us ajudeu a vosaltres i a nosaltres a organitzar, si no ens superaran. Tira'l, gol. Amb paciència. Vinga, va, tira amunt. Vinga, amunt. Vale. Una mica més. Temps. I ara ja tenim preparat el Marc Brossa. I a darrere del Marc, el Roc Abad. Era un martell. No encara. Ja ho vaig esperar. Puc deixar així o puc regular més? Pots fer les dues coses. És tou, aquests ferros, per què voleu? ¿Alguna pieza en especial voleu? No. I també tenim fira de la setmana que ve tampoc.